Més d'una trentena de joves han pogut entrevistar-se amb 10 empresaris de la comarca en la tercera edició de l'Hora Ocupal. Els nois i noies que en els darrers 3 mesos s'han format en aquest projecte que promou l'àrea de joventut del Consell Comarcal de l'Alt Empordà han disposat d'una hora per tenir aquestes entrevistes de treball reals. I els joves el que vull dir-vos és que tota aquesta gent que teniu aquí al voltant, aquestes persones, són empreses d'aquí la comarca i com vosaltres van ser joves, van ser emprenedors, van estudiar, si no van estudiar van treballar, van ser autònoms, van tenir l'oportunitat, com vosaltres teniu l'oportunitat i la podeu tenir. Les empreses que hi han participat són Bastaix, Nargesa, Vins amb D.O., Nous de Vilafant, Altem, Rocktail, Grup Conesa, Autoescola FPC, Cosins SL i Làctics Peralada. Jo trobo molt bé, que estan molt ben preparats i tenen molt clar el que és una entrevista. Tant de bo puguin seguir-ho fent i seguir formant a nanos amb com parlar, sobretot s'expressen bé. Això és una novetat. Estem intentant posar-hi el nostre granet de sorra per preparar-los pel món del treball, per la selva que es trobaran aquí fora. Crec que podrem trobar una persona, siguent una feina bastant complicada, crec que podem trobar una persona dintre de tots aquests nois que sigui qualificada per fer una feina dintre la nostra empresa. Els joves, tot i alguns nervis, valoren positivament l'experiència i s'il·lusionen amb la possibilitat d'aconseguir feina. És una cosa que hem estat treballant durant tot el projecte i crec que és una activitat que hauríem de valorar molt perquè que empreses vinguin i que dediquin un rato de la seva activitat diària a estar amb nosaltres i parlar i donar-nos també consells, que al cap i a la fi d'això es tracta, som joves i necessitem que cada dia ens vagin ensenyant coses noves per acabar de desenvolupar-nos bé en una entrevista de treball, no? Sí, l'experiència ha anat molt bé, i serveix molt perquè aprens coses noves i a sobre tens una oportunitat per començar a treballar. Això sí t'agafen, però bueno. És una bona experiència, tot i que al principi et posa nerviós, ja que aprens a saber-te expressar davant d'una entrevista de feina, a saber com has de gestionar la situació. El projecte Ocupal ja suma 4 edicions. Combina la formació professional i la relació amb el món empresarial de la comarca. Un dels objectius és facilitar l'accés al mercat laboral a joves desocupats que han deixat els estudis. El que han fet més èmfasi els monitors és en el treball en equip, no? Que allà on hi hagi un bon grup, les coses surten molt més bé. I això és amb el que em quedo, no? El treball en equip. Enguany s'han fet 3 grups de formació: manetes, forestals i comunicació audiovisual.